ciutadans, autoritats, amigues i amics. Avui no seré breu. Estem al Parlament de Catalunya, màxima institució de representació del poble de Catalunya. Un lloc on el meu pare em portava a veure els flors de petit estava tancat i, per tant, la veu d'un país estava igualment tancada. Però avui està ple de vida i de llum, de llibertat. Per això, aquí, entre aquestes parets, cal dir i explicar què farem com a govern, com a sector i com a país. Avui em disculpareu, però llegiré el que he de dir, ja que us he d'explicar moltes idees, molta feina i moltes il·lusions, que espero i desitjo podem compartir. No pretén fer un manual a seguir, només obrir idees i vies que en les properes compareixences públiques aniré concretant. Per l'evolució dels esdeveniments, per la interacció entre vosaltres i, sobretot, per la concreció d'algunes d'aquestes propostes que en breu succeiran. Avui sí, també parlarem de la crisi i de com tots plegats parlarem per sortir-nos. Davant la crisi tenim dues opcions, lamentar-nos i fotejar-nos o tomar-la com una oportunitat i reinventar-nos. Les TIC són, a dia d'avui, tan potents que estan canviant les formes de treballar i de viure. I són la palanca que ens permet millorar la competitivitat de les nostres empreses i administracions. El moment actual ha de servir per fer balanç, detectar les clares mancances econòmiques heretades, prendre mesures de contingència d'impacte immediat, però també prendre mesures per reconduir la situació a mitjà i llarg termini i, sobretot, construir el nostre propi futur amb el mínim de dependències possibles. La crisi actual és de sistema i ara és quan hem de triar entre ser l'acomiadament de solter i soltera del Mediterrani, turisme barat de sol i platja o la Boston del Mediterrani, biotecnologia, TIC, nous materials, noves energies, etc. I això hem de decidir posar-nos-hi tots plegats per reconduir la situació fent pinya. Però que quedi ben clar, d'ara endavant, no hi ha fórmules màgiques, només esforç, treball, sacrifici i risc. Farem d'aquest país un nou pol d'innovació industrial per tot el món. Les TIC no són un objectiu en elles mateixes. Les TIC són una eina. Les tecnologies ens han d'ajudar a millorar i sovint trobem empreses i institucions que fan servir les TIC únicament per solucionar la tàctica del dia a dia i no per la seva estratègia corporativa. Les TIC són transversals a tot el teixit industrial, a l'energia, al turisme, al comerç, però també a tota la societat. Són la màquina de vapor del segle XIX en el segle XXI. Cal modificar maneres de fer i de rols. El paper de l'administració no serà d'ara endavant el de subvencionar, donada la mancança de recursos i el canvi polític, evidentment. El paper de l'administració ha de ser el catalitzador, el de dinamitzador i difusor. Així l'administració ha d'usar els seus recursos de compra pública per recolzar innovació o ser tractora en projectes emblemàtics. Punt de trobada d'oferta i demanda. Veu i canal de difusió de casos d'èxit a nivell nacional i internacional per promoure les bones pràctiques i resultats d'empreses catalanes. És per això que hem dissenyat una estratègia catalana per recolzar el sector TIC i alhora promoure les TIC com a palanca de canvi, increment de competitivitat i facilitadores d'internacionalització, per poder sortir reforçats d'aquesta crisi amb noves maneres de fer i una economia basada en el coneixement i no en els baixos costos salarials o la construcció. Per això no serà suficient si el sector no fa els deures, si no aconseguim que les petites i mitjanes empreses catalanes s'ajuntin per crear alguns grups de mida mitjana o gran, preparats per la internacionalització, l'exportació i el múscul per poder afrontar la dinàmica d'un sector globalitzat i molt dinàmic. Ja no val, sol estic millor. Potser sí que la mancança d'un estat que ens doni prou suport es nota la dimensió de les empreses catalanes. Potser sí que massa segles sense un estat ens ha passat factura. Però anem a veure el que podem fer amb les eines d'avui i el temps dirà el que farem demà. L'estratègia del govern de la comunicació i societat de la informació pels propers anys s'articula en base a tres eixos principals: les e-infraestructures, les TIC al servei de l'empresa i la ciutadania i la governança TIC. Tot i les restriccions pressupostàries en què ens aboca l'actual situació de la crisi econòmica, estic convençut que hem de seguir invertint en telecomunicacions i també en infraestructures de telecomunicacions, però cal fer-ho assenyadament i prioritzant aquelles inversions que ens poden ajudar a sortir d'aquesta crisi. En el camp de les infraestructures, l'estratègia del govern pretén treballar en una doble via: les infraestructures bàsiques i les xarxes de nova generació. Pel que fa a les infraestructures bàsiques, hem d'assegurar el servei bàsic a tot el territori de TDT
telefonia mòbil i accés a internet de banda ampla. Cal que aquests serveis bàsics arribin a la totalitat de la ciutadania i a les empreses del país, actuant com a veritables vertebradors del territori. En relació a les xarxes de nova generació, cal assegurar que despleguem també les xarxes de molt alta capacitat, essencialment fibra òptica, necessàries per situar Catalunya a l'avantguarda. Cal que garantim l'accés als serveis molt avançats de comunicacions electròniques allà on les nostres empreses ho necessitin per garantir la nostra competitivitat a mitjà termini. Cal posar en valor també les infraestructures del coneixement i recerca, centres de supercomputació, centres d'investigació, grans centres d'emmagatzematge de dades, el CANNICS, i per això cal donar-hi accés d'alta capacitat a les empreses. Encara en l'àmbit de les infraestructures, encara que des d'un punt de vista encara més transversal, no podem oblidar la mobilitat. Les comunicacions electròniques, tant les empreses com les de la ciutadania i les administracions seran cada dia més en mobilitat. I per això hem de garantir que es fan els desplegaments necessaris perquè això sigui possible i que aquests es fan en òptimes condicions, causant el mínim impacte en l'urbanisme i el medi ambient. No ens enganyarem. Si aconseguim el World Mobile Capital de GSMA, encara ens ajudarà molt més a seguir en aquest camí i estar en posició de més visibilitat mundial. Una vegada tenim les infraestructures necessàries, cal que les fem treballar, cal que transportin els serveis que facin la vida més fàcil a la nostra ciutadania, que permetin a les nostres empreses millorar la seva competitivitat i que dotin la major eficiència a les nostres administracions. Ara bé, també cal ajudar la societat a saber aprofitar el potencial d'aquestes eines. En aquest sentit, enfocats a ciutadania i empresa, hem dissenyat l'estratègia que anomenem I-Digital. I-Digital és l'estratègia del Govern de Catalunya per generar un pol d'innovació digital, generador de creixement econòmic, internacionalització, competitivitat empresarial i ocupació de qualitat, i que permeti a la ciutadania gaudir de tots els avantatges de la societat de la informació. L'objectiu de l'I-Digital es concreta en el que anomenem les 5 Is, aquells aspectes en què hem de ser excel·lents, per tal de poder afrontar en garantia el present i el futur imminent. La innovació, fomentant un entorn innovador al voltant de les TIC, oferint idees d'assessorament i suport, instruments per desenvolupar projectes col·laboratius de recerca i innovació a l'empresa catalana per tal de facilitar la seva diferenciació i reforçar el seu posicionament competitiu. La internacionalització, per obrir-nos al món, propiciant que les nostres empreses treballin juntes per sortir més múscul a l'estranger, ser més fortes i tenir molta més implantació i projecció, principalment als mercats emergents. La inversió, centrant-nos en la cerca d'inversors, locals o estrangers, disposats a portar per Catalunya com en l'impuls d'empreses i administració el finançament a emprenedors i projectes emblemàtics que ens posicionin internacionalment a través del capital del propi país. Les infraestructures, com a factor estratègic, fomentant l'existència de xarxes d'infraestructures potents i equilibrades que permetin l'arribada dels serveis avançats de telecomunicacions a la ciutadania, les empreses i les administracions del país. I finalment, i tot i que no en últim lloc, la inclusió, entesa en el sentit ampli, fent possible que tothom del país tingui les capacitats suficients per aprofitar el món digital, ja sigui territorialment com socialment, per raons de desocupació o immigració, per edat o qualsevol element desafavoridor que faci de Catalunya un dels territoris més equilibrats socialment gràcies a les TIC. En l'àmbit empresarial, que anomenem I-Empresa, els eixos centrals de l'estratègia són el suport a l'empresa catalana i la generació d'ocupació. Hem desenvolupat una estratègia participativa, una estratègia de clústers, una estratègia d'atracció de sinergies per sumar esforços i que junts podem anar més enllà que separats. I-Empresa centra els seus esforços tant en impulsar el sector TIC català com en la promoció de l'ús de les TIC per part de les empreses en tots els sectors. I-Empresa actua en 4 eixos. La millora de la competitivitat empresarial a través de les TIC, generalitzant l'ús del comerç electrònic i l'e-factura, potenciar espais de trobada entre l'oferta i la demanda TIC, potenciar les àrees sectorials per evolucionar els models productius, impulsar projectes d'innovació amb TIC a polígons i parcs industrials. La potenciació del sector tecnològic català passa també per potenciar els clústers tecnològics i esdeveniments de referència internacional, promoció del sector a nivell internacional d'acció de capital intel·ligent i suport a la innovació i coordinació dels esforços de transferència tecnològica. I per últim, la generació d'ocupació gràcies a les TIC, formació i certificació d'empresaris i professionals del sector TIC, foment dels perfils professionals TIC, capacitació de professionals en competències TIC
i millora de l'ocupació gràcies també a les TIC. I em deixava, per últim, no res. I l'impuls de projectes tractors també per part de l'administració. Contribuir a l'estratègia digital dels serveis públics, generació de demanda pública innovadora a través de les TIC i desplegament de projectes TIC tractors de l'administració que potenciïn el sector TIC català. I pel que fa a l'estratègia digital de els ciutadans que anomenem ciutadania, val a dir que des del govern considerem que la cultura TIC de les persones és el punt de partida per a la construcció sostenible de la societat de la informació, atès que són aquestes les que han de posar en valor les seves infraestructures i serveis, tant des del seu vessant de ciutadans com professionals. I ciutadania centra les seves actuacions en dues grans línies mestres: la integració digital de la ciutadania, que engloba formació i capacitació, ocupació i TIC, promoció i impuls, i la potenciació d'accions de possibilitat i referència basada en drets d'autor, llicències i programari lliure i contingut i gestió del coneixement. El tercer és l'actuació del govern, que completa les actuacions d'infraestructura, ciutadania i empreses, és el que anomenem governança TIC. Des del govern encara podem fer molt més per aprofitar-nos veritablement d'aquest potencial que ens ofereix les TIC per millorar la qualitat de vida de la nostra ciutadania. El govern de Catalunya està convençut que a la Generalitat li feia falta un model de gestió de les TIC i d'explotació de les seves possibilitats. Per aquesta raó hem desenvolupat un veritable model de governança TIC, un model que va lligat a les actuacions en infraestructures, empreses i ciutadania. D'aquesta manera, una de les primeres línies d'actuació del govern en TIC serà d'aplicar-nos nosaltres mateixos les receptes que pretenem impulsar també en altres agents. Analitzarem les activitats TIC dels diferents departaments, cercant els punts on la creació de demanda de les solucions tecnològiques conjuntes poden generar eficiències estalvis, evidentment donant joc a les grans empreses i a les pimes catalanes. Sota el concepte de governança TIC hi ha d'haver una nova manera d'exercir les nostres competències, la nostra relació amb la ciutadania, una millor forma de gestionar els nostres serveis electrònics, les nostres bases de dades, en definitiva, una nova manera d'entendre les TIC a l'administració com una eina de millora de la nostra eficiència. Tots aquests programes que estan apuntats avui han estat desenvolupats per un equip professional de primer nivell que disposa la Direcció General de Telecomunicacions i Societat de la Informació i del CEDITI. Gent molt valuosa, podria fer una referència molt especial a Ramon Ferrer, que sempre el tenim al costat en tots els àmbits, i que moltes grans empreses el voldrien al si de la seva institució. Però els tenim nosaltres, ho sento. Per ells només han fet dues coses: escoltar-nos a vosaltres i dibuixar el camí de sortida. A partir d'ara caldrà trobar-nos amb les empreses industrials d'aquest país, amb els sindicats i patronals, amb el teixit associatiu i, com no, amb les diverses forces polítiques, perquè esdevinguin un veritable pla estratègic de Catalunya, fill de totes les voluntats. Avui només hem iniciat aquest camí. Amigues i amics, la transversalitat de les TIC ens atorna una gran dosi de responsabilitat per ajudar a Catalunya a sortir de la crisi, a generar més empresa i ocupació, a millorar el nivell de vida dels nostres conciutadans i a fer que les diferències socials esdevinguin malsons del passat. L'esforç del govern, les empreses, la societat civil, els nous col·legis catalans, que tenim tot el suport del govern amb el que faci falta. En aquest camp seran claus per superar la situació i, al igual que en aquest Parlament la llum comença a veure's des de lluny, ara comencem a veure-la també amb la situació de la crisi del país. Cal ser optimistes. És cert, altres països ja se'n surten de la crisi i es desenvolupen amb força en tecnologia, però és que alguns disposen d'eines que avui encara no tenim com a catalans. Però el temps corre, la història és tossuda i els catalans emprenedors. Treballem per un país amb més tecnologia, amb més empresa i amb més feina, que les eines que com a país ens manquen, potser la història ens les tornarà el dia que menys ens ho pensem. Ho deia en Francesc Pujols, l'esperit català rebrota sempre i sobreviu als seus il·lusos